donem la volta a la càmera. Doncs som a Sabadell amb Antoni Roldán, responsable en part del projecte del programa econòmic, veritat, de Ciutadans. Escolta, tu ara te'n vas a menjar uns canelons a casa l'àvia. Sí. Durant el míting ho has explicat una mica, has apel·lat als teus orígens andalusos, has explicat que el teu pare era d'Andalusia, va venir aquí als anys 70, va ser un dels fundadors del PSC. Sí. I per què us he explicat això? Esteu buscant una mica també, entenc, mobilitzar i quedar-vos amb el vot del votant socialista desencantat, que a més aquí a Sabadell durant molt de temps ha estat un vot majoritari. Jo ho he explicat d'una manera molt honesta, perquè penso que realment el meu exemple era el del meu pare, en el sentit de que en aquella època penso que el PSC representava, a final dels 70 i a principis dels 80, un verdader projecte modernitzador d'Espanya, amb una gent molt brillant, amb una gran atracció de la gent, amb un gran convenciment de que s'havia de reformar de dalt a avall el sistema, no? I penso que els partits tradicionals, i el Partit Socialista en particular, han perdut aquesta capacitat d'il·lusionar, han perdut aquesta capacitat de treure talent, han perdut aquesta capacitat de ser creïbles amb la qüestió reformista, tenen moltes motxilles internes, tenen molts compromisos interns i són incapaços d'oferir aquest canvi. Jo penso que ara és Ciutadans l'únic que és capaç i és molt més lliure per oferir aquest projecte modernitzador, aquest projecte de futur i aquest projecte de talent i de la gent. Aquest discurs, a més l'heu fet a una zona de Sabadell que també és zona molt obrera. Sí. No sé si creus que has pogut arribar al públic que avui us acompanyava, més o menys unes 150 persones que han vingut fins aquí per acompanyar-vos en aquesta presentació. Creus que se senten identificats amb aquest discurs de desengany amb el Partit Socialista? Jo, espero que sí, hauran de ser ells els que ho decideixin, no? Però jo penso que la situació laboral i econòmica és molt dolenta i que el Partit Socialista en gran part ha sigut corresponsable de ser incapaç de reformar l'estructura econòmica, d'oferir realment una aposta per l'educació, per l'economia del coneixement, de reformar els problemes estructurals que teníem al mercat laboral i, per tant, la gent sap que són en part responsables, no? Nosaltres creiem que s'han fet les coses molt malament i per això estem aquí. I si després els aconseguim convèncer o no, serà la seva decisió. No? I a casa els has convençut? Has convençut a la teva família, al teu pare, no ho sé, a la teva àvia, que ara et farà les canelons? El meu pare va morir fa molts anys, però no, la meva àvia no estic segur, i la meva mare crec que sí. L'àvia no? No estic segur. L'àvia és la dels canelons, no? Sí. Home, a veure si avui la tarda et quedaràs sense poder anar a treballar. No, té uns convenciments molt arraigats, una família molt democràtica. Molt bé, doncs res, escolta, li enviem un missatge a l'àvia. Bueno, àvia, ens veiem ara, Ara prendrem els canelons. De quina zona de Sabadell? Està al centre. Al centre? Molt bé. Doncs res, nosaltres ho deixem aquí, veurem si els han convençut o no, i nosaltres us anirem seguint. Vale, posem-vos una mica a prova. Vale, gràcies. Adéu. Adéu.